segons les indicacions del senyor secretari, per tal com marca la normativa s'ha de fer 3 dies abans de la constitució del nou Ajuntament per tal de poder aprovar les actes dels darrers plens. I per tant, com a sessió extraordinària, queda l'únic punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de les actes dels plens anteriors del dia 16 d'abril, 28 d'abril i 30 d'abril. Alguna consideració? No ho sé? No, però ficarem... No, en tot cas, tot i que és un ple extraordinari, com que ja... No ho sabia, per això. No, és que t'has avançat. Tot i que, anava a dir que tot i que és un ple extraordinari, òbviament com que és el darrer de la legislatura, doncs, i hi ha una força de renovació, doncs alguns companys han demanat també poder-se a mínim acomiadar públicament i per tant, un cop acabem d'aprovar formalment les actes, doncs donarem la paraula en principi amb els regidors sortints per tal que puguin dir el que creguin convenient, si ho creuen convenient, no és obligatori, cadascú pot fer el que bonament. Per tant, primer aprovaria les actes, en tot cas. Alguna qüestió? No? Les aprovaríem per unanimitat i en tot cas mantenim l'ordre habitual. Sí, no, ja aprofitar que és l'últim dia. Per tant, té la paraula amb tu. Res, simplement agrair la personalitat, agrair a la família, als amics pel suport, sobretot a Esquerra, perquè han estat 4 anys bastant durs, sent l'últim mono i sent el partit menys votat del consistori. Moltes gràcies també a tota la gent de la casa, als treballadors de l'Ajuntament, perquè per la seva predisposició sempre que els hem demanat a Esquerra alguna cosa, per la simpatia. També gràcies a tots els companys de la sala, que de tots hi he après, que ha estat molt divertit formar part de l'Ajuntament en la sala de legislatura com aquesta, que de tots m'emporto una coseta, bones i dolentes, alguna coseta, i sobretot doncs, encoratjar els nous que vindran que disfrutin tant com ho hem pogut fer, no tant perquè estàvem en majoria absoluta, per tant des de l'oposició poc podíem fer, però res, que us passareu superbé. I res, els que us quedeu, doncs, disfruteu del nou ventall que hi haurà ara. I res més. Molt bé, gràcies. Vale, doncs, nosaltres des de la CUP volíem agrair la confiança que ens va donar la gent. No volia marxar sense explicar que sí que hem fet tot el que ha estat a les nostres mans per canviar allò que creiem. No entraré a jutjar el govern que hi ha hagut perquè crec que han passat eleccions i ja no val la pena. I com la Montse volia agrair personalment a tothom, a la gent de la casa i als altres regidors, perquè jo he estat només 2 anys però he après molt i no tothom té l'oportunitat d'estar en un ple, de fer de regidor i de saber com funciona l'Ajuntament per dins. També he pogut casar 2 persones, que és molt xulo. Llavors, nosaltres, com a CUP, no hi serem al pròxim govern, però sí que hem fet un esforç molt gran per tirar endavant l'Assemblea de Vavor i creiem que ha valgut molt la pena i estem molt entusiasmats. I per últim m'agradaria felicitar també a totes les forces que han obtingut regidors i a les que no han obtingut també i felicitar-los per l'esforç. Molt bé, gràcies. Jaume? Gràcies. Bona nit a tothom. Per la meva part, manifestar que ha sigut un orgull representar aquestes persones que l'any 2011 ens van confiar en nosaltres. Personalment ha sigut un plaer servir al nostre poble. He procurat sempre fer el que m'ha dictat la consciència, ser respectuós amb totes les idees polítiques que han compartit aquests anys, dedicant-me exclusivament a la tasca municipalista. Reconec que altres situacions més polititzades m'han fet passar moments d'angoixa que res han aportat al que jo verdaderament pensava. Crec en els valors, en un sentiment que sempre defensaré en forma democràtica, però això no em farà oblidar mai que per mi les persones estan pel damunt de la política. Agraeixo a tots els que m'heu compartit amb nosaltres aquests anys. Han sigut un plaer trobar-nos, com també a les persones que des de poder pensar diferent d'algunes coses n'han fet algunes de junts pel bé del poble i per això personalment considero que aquesta relació de molt bona. I en quant a la gent de la casa ho he fet personalment durant el dia d'ahir i avui personalment. Espero que en el personal poder seguir comptant amb la vostra confiança en el futur. No queda res més que agrair
i haguem pogut compartir aquesta nova tasca del servei al poble. I els que seguiu, que feu una bona feina, i els que no, desitjar-vos molt bona sort a la vida. I els que ens puguem seguir saludant durant molts anys amb la mateixa cordialitat que com fins ara. Gràcies a tots. Molt bé, gràcies. Quico? Bé, igualment, gràcies a tots els ciutadans per escollir l'oportunitat de treballar pel bé públic de la ciutadania, que és una de les coses més engrescadores i satisfactòries que hi ha, i gràcies als companys i a la casa per la feina feta. Jo soc convençut de la voluntat de la política i una mica l'apassionat de la política, i jo no comparteixo moltes opinions negatives que hi ha sobre ella. Jo crec que la política la fem bona i dolenta és que la practiquem, i jo per la meva part sempre intento donar el bo i millor perquè és necessària i crec que s'ha de valorar. Lamentablement jo crec que no he tingut la capacitat de dedicar-li temps suficient per la intensitat i la importància que té aquest tema, i és una de les causes primordials per la que no continuo amb això, però no descarto, no és un adeu, sinó és una reveure, i espero que tornem a trobar el camí un altre dia, i als nous desitjar-li la millor sort i el millor encert en la seva nova tasca, i ànim. Molt bé, Josep. Per mi, que vaig he viscut tota la vida a Vilassar de Mar, ser regidor del meu poble ha estat un honor, però ha estat també una responsabilitat envers a tots els ciutadans del nostre poble. Un compromís amb els nostres votants que van dipositar la seva confiança en el nostre projecte. I un deure amb els meus companys que fins avui han format part del govern municipal socialista. Avui, en el meu últim consell plenari a l'Ajuntament de Vilassar de Mar, voldria dedicar aquesta intervenció a expressar el conjunt de sensacions, sentiments i reflexions que se m'acumulen en un moment que per mi és important i emotiu. En primer lloc, vull agrair al Partit dels Socialistes de Catalunya que ha estat la plataforma per al meu accés com càrrec electe a l'Ajuntament de Vilassar de Mar. Un partit al que hi estic vinculat des de fa 28 anys, des de l'any 1987, i al que penso seguir vinculat. Amb tota franquesa, no em veig en un altre espai polític que no sigui el dels Socialistes de Catalunya. He estat regidor del meu poble en una època en què la política i les persones que dediquem el nostre temps als afers públics estem sotmesos a judicis molt crítics. Per això em sembla oportú ara, en aquest moment, i amb tota claredat, que tot i l'existència de fets inacceptables en diversos àmbits de l'exercici de la política, vull expressar amb tota contundència la meva opinió i reivindicar la feina de la immensa majoria d'homes i dones que, motivats per l'esperit de servei als nostres veïns i veïnes, formen part de les institucions i en especial dels ajuntaments, en el que aquests regidors i regidores, des de la proximitat, defensen propostes i impulsen projectes que els il·lusionen i que en la major part dels casos, com el meu, comptabilitzant aquesta dedicació amb les nostres obligacions professionals i comptant, això sí, amb l'ajut i la comprensió de la família i els amics, als que no podem dedicar l'atenció i les estones que mereixen. Vull aprofitar també per expressar la meva confiança i consideració plena en els nous regidors i regidores. Els meus companys de grup, Manel Balaguer i Quico Zamora, i jo mateix, durant aquest període que hem estat regidors, hem volgut treballar amb dedicació, responsabilitat, transparència i procurant estar ben a prop dels problemes dels nostres conciutadans i conciutadanes. Crec que aquests trets són els que diferencien la política honesta i responsable d'altres maneres de fer, que posen al davant de tot les ambicions personals i la feina d'enriquiment que desprestigien la política. Vull ara referir-me als companys i companyes amb qui hem compartit la tasca de ser l'oposició al govern local. Serà per a mi un record ben grat que haguem estat capaços, tot i partir de posicions i mirades ben diferents, de dialogar, negociar i assolir acords en benefici del nostre poble. Propostes i acords que sovint no han assolit l'aprovació. Molts cops hem perdut les votacions per 9 vots desfavorables a 8 de favorables, però han resultat guanyadors morals pel suport de 5 grups contra el vot contrari d'un de sol. Penso que de cara al futur i d'acord amb els resultats de les eleccions del passat dia 24 caldrà més diàleg, més negociació i més participació dels nous grups que configuraran el Consell Plenari sorgit de les noves eleccions. Crec que nosaltres hem fet aportacions en aquesta manera de fer, que ha d'ajudar a superar formes enconades i enquistades de fer política, basada en l'enfrontament permanent i que estic convençut la societat rebutja. Vull ara fer esment de nou i dirigir-me als meus companys de grup, Manel Balaguer i Quico Zamora. Treballar amb ells ha
ha fet més fàcil aquesta tasca de grup i que em sento orgullós d'haver compartit aquesta responsabilitat i de gaudir de la seva amistat. Ja fa mesos que vaig manifestar la meva voluntat de deixar el primer pla de la política local. També en els darrers temps he deixat la màxima responsabilitat a l'agrupació socialista de Vilassar de Mar i ara m'acomiado com a regidor. Aquestes decisions no signifiquen un pas enrere o retirada. És únicament obrir pas perquè nous companys i companyes encapçalin aquestes responsabilitats. Gent nova, il·lusionada i energies renovades que seuran en aquest plenari. Elles i ells tenen i tindran tot el meu suport. Voldria donar les gràcies a tots els regidors i regidores. Ha estat un temps de convivència i relació, compartint acords i desacords, però que ha significat per mi una experiència apassionant. No vull oblidar la Meritxell Vinaixa i el Eduard Silvestre, amb els que també he compartit consistori. Agrair també als treballadors i treballadores de la casa. Han estat una ajuda indispensable a la nostra tasca. Gràcies per la seva paciència i col·laboració. Als actuals regidors que heu estat electes, us vull desitjar el major encert en les vostres decisions, però sobretot desitjaria que el futur govern local es caracteritzés per la seva transparència i per la seva capacitat del diàleg, i voldria un ajuntament que aproximi i impliqui els vilassarencs i vilassarenques a les grans decisions de poble. Per acabar, un intent record per la meva família. M'han donat un suport incondicional i permanent. Sense aquest suport i comprensió no hauria estat capaç de poder exercir el càrrec de regidor amb l'afany, dedicació i responsabilitats indispensables. Bona nit a tots i fins a sempre. Molt bé, moltes gràcies. Anem? Però t'han vist una mica alt, però bueno. Només dic que no m'he copiat. No sé si ha sigut fer un esquema. Bé, en primer lloc vull donar les gràcies a l'Agrupació Socialista de Vilassar de Mar per haver-me donat l'oportunitat de ser regidor. També gràcies a les persones, als vilassarencs i vilassarenques que m'han dia ens van donar el seu vot i, com no, gràcies a la meva família, en especial a la meva dona, que sempre m'ha donat suport i comprensió per les hores que he dedicat a l'Ajuntament durant aquests 4 anys. Per altra part, manifestar que ha estat un veritable honor poder formar part d'aquest consistori en representació de la ciutadania. Un honor i una extraordinària satisfacció personal per haver pogut treballar amb la convicció de fer un poble més amable, més sostenible i més acurat amb el medi ambient, més just i més solidari. Aquest pas per l'Ajuntament també m'ha fet descobrir la gran qualitat professional i humana del personal de la casa, que en tot moment m'han prestat la seva col·laboració i ajuda per desenvolupar la meva tasca. No vull deixar d'esmentar a tots els regidors i regidores que han ocupat un lloc en aquesta sala de plens durant aquesta legislatura, pel fet que, a pesar de la discussió i el debat polític, a vegades molt apassionat, sempre ha dominat les bones formes, el savoir-fer i el respecte mutu. Als nous regidors i als que continueu, els demano il·lusió, compromís i treball, i els desitjo molta sort amb la seva feina. Finalment dir, com ha dit en Quico, que això no és un adeu, és potser un fill més després. Moltes gràcies a tots. Molt bé, gràcies. Heu vist tots qui va quedar, no esteu qui va quedar i qui va. Jo, després de 28 anys de regidor, vaig començar l'any 87 i he passat moments bons i dolents. La majoria han sigut molt bons i ha sigut una experiència única, una experiència que penso que la majoria de gent que estima el poble ha de passar-la, perquè la voluntat de servei al teu poble, servir al teu poble, és una de les coses més maques que hi ha. I jo estic superorgullós. Vull donar les gràcies a tots els caps de llista que han confiat en mi, moltíssims caps de llista. Sembla mentida, però cada vegada hi havia un cap de llista volia qui anés amb ell, penso que és important. També vull donar les gràcies a la gent de la casa. Els que em coneixen saben que sóc fidel, amic dels amics, i amb la gent de la casa m'han tingut un jefe i un amic. I pot ser que hagi sigut dels regidors que quan ha tingut que fotre una bronca l'ha fet i dura, i molt dura, però quan he tingut que fer una abraçada també l'he fet amb sentiment.
Per mi, que sóc un andalús xarnego, que vaig venir amb 6 anys, o 7, penso que ningú em podrà criticar la meva dedicació. També vull dir, és que no volia parlar, també vull donar-li les gràcies a en Nani, que des de dalt segur que no s'està veient, i va ser la primera persona que va confiar en mi. També voldria, les 9 regidores que estan aquí, i la Senaida, segur que no hi ha cap més, que disfruteu. L'Ajuntament es pot disfrutar des de tot arreu. És com un partit de futbol. El poble et posa de què has de jugar. El poble et diu, tu seràs delanter i faràs gols, si guanyes. El poble et diu, com has perdut, tu seràs defensa. No vol dir que perquè siguis defensa no aniràs en contra del delanter, però la teva mentalitat és defensiva. Però és el poble qui tria. Normalment el poble el que tria més és el que té més vots, és el que ha de ser delanter. Però per una sèrie de combinacions que ja en aquest poble ha passat i pot passar, el que el poble ha triat que sigui defensa és delanter, i el que ha triat que sigui delanter és defensa. Això acostuma a passar i no passa. Però el que us vull dir és que estigueu on estigueu, de delanters o defenses, jo hi he estat en els 2 puestos i penso que has de servir al poble tant d'un costat com d'un altre. I una altra cosa, endavant. Tirar el poble endavant, fer coses positives. Si els nous el primer que feu a l'entrar a governar és començar a mirar què és el que hi ha malo per a poder criticar, no fareu res. Comenceu a treballar des de l'inici. Si veieu alguna cosa que no és correcta, els jutjats, però si no, a treballar i endavant. Perquè no us enterareu i hauran passat 4 anys i diràs què hem fet, només pensant a veure què és dolent que havíem fet els altres. Tothom fa coses bones i dolentes, però el principal és treballar i endavant, perquè si no, no fareu res. Recordeu-vos d'això. I simplement gràcies per tot, em poso a disposició del nou equip de govern, del nou regidor d'urbanisme, en té un col·laborador, parlo que vulgui i a l'hora que vulgui. El meu mòbil el teniu tots i qualsevol cosa a la vostra disposició. Sí. Bona tarda. Avui jo també m'acomiado de la majoria de vosaltres i voldria fer-ho agraint tot el que he après durant aquests 8 anys. Gràcies Montse, gràcies Eli, en Jordi Granollers, Jaume, l'Orlando, Quico, Josep, Manel, Esteve, Quim, Pep, Débora, Paquita, Jordi, Joan, Núria i Desi per tot el que heu compartit amb mi. Han estat quasi 8 anys dels que faig un balanç molt positiu, tot i la mala experiència final que no desitjo ni el pitjor dels meus enemics. A tu tampoc, Quim. He tingut l'oportunitat de treballar i representar el poble que estimo, el poble on visc, i això és per a mi una de les satisfaccions més grans que mai podré tenir. Gràcies també a aquells tècnics i treballadors municipals que sempre han estat al meu costat i que sempre heu tingut la intenció de construir més enllà dels temors i interrogants que algunes situacions plantejaven o escenaris que potser no estaven previstos. Gràcies a tots. Sí, simplement tampoc no ha res preparat, però sí que aprofitar la vinentesa per agrair a l'alcalde, a l'equip de govern, a tots els regidors que ens han deixat fer tota aquesta feina d'aquesta legislatura, que considero que amb els seus pros i els seus contres s'ha fet una bona feina. Agrair al personal de l'Ajuntament, sobretot al Rafael, al Jordi, a la Montse i a la Cristina, que són les persones que més al dia a dia m'han patit personalment, i simplement això, agrair-vos a tots l'oportunitat de, com heu dit tots, de poder ser regidor del teu poble, que és un orgull, és una experiència, és un aprenentatge diari, i Déu dirà si és l'últim ple o no, això ja ho veurem. Seguirem la política local
atentament visquent el poble com hem fet fins ara. Molt bé, gràcies. Débora? Bé, Joan, bona tarda. Bé, jo també m'agradaria dir unes 4 coses. De fet, moltes de les coses que bàsicament em cenyeixo molt el que ja s'ha dit, no? Però crec que toca fer coses per agrair. Crec que també toca, penso, demanar disculpes si és que ha calgut i desitjar sort, no? Agrair, primer de tot, evidentment, a la Federació, a Unió, per haver-me convençut, per formar part de la llista, al poble, per haver-nos escollit per aquesta llista i, evidentment, a tota la gent que ha treballat amb mi, als treballadors de la casa, per fer-ho tot fàcil. Jo no vull, perquè he treballat amb tanta gent, el fet de posar tantes carteres m'ha donat l'oportunitat de conèixer moltíssima gent i crec que volia des d'aquí donar les gràcies perquè m'ho han fet sempre tot molt fàcil. I, evidentment, també totes les entitats amb les quals he hagut de treballar, colze a colze, que també són moltes, i, per suposat, evidentment, a la família, perquè sense la família, 8 anys aquí a l'equip de govern, la veritat és que no hauria estat possible, no? 8 anys aquí són 8 anys de renúncies molts cops, i no sempre és fàcil, i, jo també volia des d'aquí agrair, no? Disculpes deia perquè, tot i que jo sempre he intentat fer les coses de la millor manera o la millor que he sabut, potser en algun moment he pogut causar algun perjudici d'algú, no era la meva intenció, i per tant crec que també és un moment de fer una cura d'humilitat i sort, sobretot, algunes cares que veig per aquí, no regidors, perquè una miqueta el que s'ha dit, crec que és una feina molt maca, per mi ha estat un aprenentatge absolut, perquè també venia d'una altra àrea totalment diferent i crec que, tot i que hi ha hagut, com deia, alguns suports dels companys, coses bones i coses no tan bones, crec que el balanç al final és positiu, he après moltíssim i és una experiència, ha estat una experiència molt enriquidora. Agrair-vos també a tots els companys de la posició, aquesta posició que heu fet sempre dialogant, jo crec, jo hem intentat sempre portar-ho d'aquesta manera i bé, res més, molta sort a tots al equip de govern. Molt bé, en tot cas, si em permeteu a mi, desitjar-vos a tots els que sou regidors sortints molta sort en aquesta nova etapa, que de ben segur tindreu algun problema menys dels que heu tingut fins ara, sobretot els que heu tingut l'oportunitat de governar. Donar-vos les gràcies per la feina feta, perquè només els que formen part d'aquest món municipal saben el que vol dir ser regidor, ja sigui de govern o oposició, i per tant comporta molts sacrificis i molta feina, i com algun company ha dit per aquí, tampoc està molt ben valorat ni molt ben vist. I per tant això també és d'agrair que hi hagi gent que s'hi hagi dedicat, gent que hi ha per aquí també que s'hi vulgui dedicar, ja us ho trobareu també, però en tot cas és bo que hi hagi gent que s'hi vulgui dedicar perquè també s'ha dit aquí, jo crec que seria bo que gairebé tothom pogués passar per aquesta experiència perquè és força enriquidora. Donar-vos les gràcies per la feina que heu fet, per el suport i per l'ajuda que sempre heu intentat a fi de bé de fer coses pel bé del poble, des de la discrepància i des de la col·laboració, òbviament, però que en tot cas tots heu fet una feina molt lloca i jo us vull donar les gràcies a tots, sense excepció, per la feina que heu fet, per la dedicació que heu tingut, pel carinyo que li heu posat, per l'estima al poble i per intentar sempre que el nostre poble sigui viu. Els que seguiu ens veurem dissabte i per tant molta sort als que marxeu i els altres ens veiem aviat i moltes gràcies a tots. Dit això, com que és un ple extraordinari, engeguem la sessió, l'últim ple de legislatura.